Bueno, a veure, com començo jo ara aquí. Se sent bé? És fantàstic? Bé. No sé. Ja? No. Vale. Bé, no sé. Espera't! No, per un moment. I pensa que no som una colla passigolla que ens agrada el poder. Som un projecte col·lectiu. Dir una cosa que volia passar per WhatsApp fa uns dies. Tot això és superimportant, però també és important per què collons votes aquesta altra. Ningú no està fent massa cas. Jo no surti. Al final jo crec que tots i totes som aquí pel mateix, no? Que sóc aquí perquè no sé què dir, no sé què dir. Això és una cosa i en el... Acceptar el fet de ser cap de llista. I la República? I la República? No la coneixem. Maco, nen, maco. Vinga, va, cap aquí. Ai, quina alegria, nen? Que termina, maco. Portar flors aquí a les hortes. Va, cap aquí. 1, 2, 3, botifarra de pagès. Som-hi. Xarboteu-vos una mica, feu alguna cosa. O una mica d'alegria, conyo. Què passa? Jordi, estàs fosc. Això. Penseu que heu d'estar cara al sol. Si t'atreveixes... Ja s'ho faran! Va, aixequeu, vinga! Seguim amunt! Seguim amunt! Seguim amunt! Ara sí. M'encanta. Si en... Si entens que totes som de sal, no et tallis, vota'ns! Ara ho repetim i ho feu sense cridar. No, vosaltres aneu pensant, És que els seguidors t'he molt. Ja us ho fareu, vosaltres. No ho sabíem que rebríem tant, Aquests pantalons de serp que porto. Si tu també creus que totes som de sal, atreveix-te. Vota'ns! Si entens que totes som de sal, no et tallis, vota'ns!